Un tió? Això no és un tió. Els tions no tenen cara, ho sap tothom. Sí que en tenen, on l'has trobat? De casa teva, però no me'l pots treure. Ens entenem molt bé, si us plau. Torna-me'l, si us plau. No, no saps de qui és. El tio... Que bé, posem-lo a Era a casa meva. Té. Gràcies. On? Ostres, sí que van ràpids aquests. Crec que agafaré l'ascensor. Què fas aquí? Visc aquí. No, aquí viu el Josep. Li vaig a preguntar a l'Enric, que ell és el que sap. Un moment! Tenia raó. Ja ho sé, segueix-me. Pots avisar el Pau? Pau! Jo vaig a pagar Hisenda. No els hauries de pagar, són uns lladres! Què passa? Necessito que li robis el tio al Josep mentre la Loli i jo el distraiem. Per què jo? Perquè tu ets el seu cangur, confia en tu. I que hi guany 1.000 euros, 5.000. Fet. Sóc aquí. L'estava esperant, segui. Tenim una proposta per vostè. Ens han denunciat i volem compartir el nostre cas. Si fa li donarem 6.000 euros si no haurà de pagar la mateixa quantitat. Què hi diu? M'ho he de pensar. Aquest cau. Josep, en necessitem coses de la comunitat. Jo em quedo amb els nens. Doncs anem. Com esperava, i ara a buscar el tio. A la cuina no està. A l'habitació. Estàs robant el tio? No, l'anava a passejar. Miqui, necessito que m'ajudis a decidir si ajudar a Hisenda. Entra! T'has canviat la cadira. Sí, què et sembla? Una tassa. Que divertit! No li trobo la gràcia. Bueno, volia saber si ajudar a Hisenda. Quins avantatges té? 6.000 euros. I desvantatges? Que si no em fan pagar a mi. Per mi és un sí, clarament. Així que ets pare solter i tens 3 nens adoptats. No entenc què té a veure això amb la comunitat. Papa, ens està robant el tio. No li facis cas, els nens diuen moltes tonteries. Te'l roba el Pau. N'està ben mentit. Doncs no has dit res quan t'hem dit de robar. I ara què faig? Al balcó. Pau, deixa el tio. Vine. Què feia robant el tio a la meva filla? Estic despatxat. I m'ho preguntes? T'han despatxat, eh? He decidit dir que sí a la seva oferta. Ben fet.